Molt bé. Sí. Endavant. Doncs Ja aniran entrant, com sempre, i ja ens anirem afegint. Què passa? Perfecte. Doncs molt bona tarda a tothom. Agrair-vos moltíssim la vostra assistència a una jornada més de la Fundació per la Indústria. Aquest cicle de jornades que el que pretén és posar en contacte les grans empreses industrials de Catalunya amb les pimes industrials del nostre país perquè puguin conèixer una mica més com han tirat endavant els seus processos de digitalització, d'aquesta transformació cap a la indústria 4.0 i que la veritat és que han estat tot un èxit les 3 primeres que hem fet de la mà de Schneider i en aquest cas, en aquesta jornada, comptem amb la participació de Fluidra, en aquest cas, que la veritat és que és una empresa industrial de la que segur que n'aprendrem moltíssim avui de la mà dels seus directius. I després tindrem també, com sempre, la possibilitat d'escoltar el Carles Miranda amb una experiència pràctica, també una mica de la mà de la Proacció 4.0, en aquest cas amb l'experiència d'Innovae i de Cinsa, que també ens il·lustrarà una mica el tema sobretot de la realitat augmentada. I jo per part meva, res més, soc el César Sánchez, soc el secretari general de FEPIM Catalunya i evidentment nosaltres col·laborem en tot el que podem amb la Fundació per la Indústria amb aquesta iniciativa d'intentar que les pimes industrials facin aquest pas a la indústria 4.0. I per part meva, ja res més, li cedeixo la paraula perquè pugui procedir a fer la presentació al president de la Fundació per la Indústria, el senyor Josep Roca. Senyor Roca, com vulgui. Gràcies, César. Molt bona tarda a tots. En nom de la Fundació per la Indústria, us dono novament la benvinguda a tots, una ben cordial benvinguda a aquesta quarta jornada que ja fem del cicle que vàrem iniciar, si no vaig malament de comptes, el passat mes d'octubre. Reprenem tots plegats després de la pausa de Nadal amb tanta o més il·lusió i compromís, tots conscients que estem en el bon camí i que encara ens queda molt per recórrer. Tots volem, i em sembla que va sent així, que la paraula indústria va prenent calat en la compressió per part de la societat i és una paraula que és un sector que actua com a motor determinant en el desenvolupament econòmic del nostre país i a tots ens cal impulsar aquest missatge i fer el necessari per tal que arreli definitivament, no només en paraules, com hem escoltat tantes vegades i sense gaire aprofundiment, sinó en fets de suport a una veritable política industrial, de desenvolupament industrial, feta per qui correspon. Les empreses grans, per la seva pròpia dimensió i estructura, ja estan fent els passos necessaris per al posicionament tecnològic, social i ambiental, i és per això que les invitem a que facin també de motor a la resta de la cadena productiva, que freqüentment els serveixen a ells mateixos com a base de suport i que generalment aquesta cadena per empreses de dimensió petita i mitjana. Agraeixo moltíssim la disponibilitat de l'empresa Fluidra, avui amb la presència del senyor Xavier Tintoré i la col·laboració també de la senyora directiva, senyora Amàlia Santallúcia. I també vull passar de seguida el torn a les paraules i als ponents. Agraeixo també la participació a César Sánchez, benvingut de nou, de FEPIME Foment, i el senyor Carles Miranda d'Acció, amb el qual mantenim una estreta col·laboració des d'ara i pretenem que es prolongui així en el futur. Avui el Carles ens presentarà dues interessants experiències i crec que seran útils per tots vosaltres. Moltes gràcies, benvinguts i endavant. Moltíssimes gràcies, president. I comencem ja amb les primeres intervencions. Com ja ha comentat el president, en aquesta sessió ens acompanya la companyia, l'empresa industrial Fluidra. Pels que no coneixeu Fluidra, comentar-vos que Fluidra es va fundar l'any 69. És una empresa líder a nivell global dedicada al sector de la piscina i el wellness. Lidera el mercat de la piscina en innovació orientada a l'usuari
i en productes connectats, com és el cas de l'Internet of Pools. L'empresa està present a 45 països amb més de 5.000 empleats. Compta amb un teixit industrial i logístic propi, amb més de 30 fàbriques en 12 països i hubs logístics en els diferents continents. Per tant, ja veieu les dimensions d'aquesta empresa. Tindrem l'ocasió de conèixer una mica més, en primer lloc, de la mà del seu director general d'Estratègia, I+D, Finances, Legal i Tecnologia de la Informació, el senyor Xavier Tintoré. El senyor Tintoré es va incorporar a Fluidra l'any 2010 i ha desenvolupat la seva carrera professional com a executiu en diverses empreses i té una àmplia experiència en el sector en l'àmbit internacional. Doncs bé, la idea és que el senyor Xavier Tintoré ens expliqui una mica com l'evolució de Fluidra d'una empresa familiar a multinacional i la importància, diguéssim, d'aquest procés que ha tingut la tecnologia per poder fer aquesta evolució. Aquesta empresa que, com dèiem, va començar sent una empresa familiar i que, com ja veiem, s'ha convertit en una gran empresa industrial. Les claus de tot plegat ens les explicarà ara, com deia, el Xavier Tintoré. Moltíssimes gràcies i endavant. Tens la paraula quan vulguis. Moltes gràcies, César. Moltes gràcies, president, i a la Fundació per l'oportunitat d'estar avui a la tarda amb tots vosaltres compartint l'experiència de Fluidra, que, com diem, la compartirem des de dues perspectives. Jo donaré una perspectiva més general sobre l'evolució de la companyia i les claus de la seva expansió al llarg dels últims anys. I l'Amàlia, que és la directora de Recursos Humans, centrarà més sobre la part de les persones, la importància de les persones i el talent a dintre de l'organització per tirar endavant un grup industrial com Fluidra. Compartiré una petita presentació amb vosaltres, que suposo que ja l'esteu veient, que la tinc en castellà, sento que no tinc la versió catalana. La veieu? Vale. Perfectament, gràcies. Molt bé. A què es dedica Fluidra? Doncs, bàsicament, per lo que ens despertem cada dia és perquè gent com la que veieu a la fotografia puguin gaudir d'una gran experiència en el món de la piscina. I això pot passar tant per la piscina residencial que alguns de vosaltres podeu tenir al jardí de casa, com per les piscines olímpiques o de competició on estan els campionats del món o temes de salut i de benestar, com veieu a la part de baix de la diapositiva. Us comparteixo amb vosaltres algunes dades sobre la companyia, una companyia que tancarà aquest any al voltant dels 1.450 milions d'euros de facturació, amb un resultat brut algo per sobre dels 300 milions d'euros, resultat EBITDA, i amb una capitalització a la borsa espanyola que volta ja els 4.000 milions, estem a prop dels 4.000 milions. Com deia el César, estem presents en més de 45 països, amb més de 5.500 empleats, amb 140 filials comercials i 34 centres productius. Si bé és cert que una part molt important d'aquesta infraestructura industrial està situada bàsicament a Catalunya. Al voltant de Sabadell, que és on està la seu, al Vallès, tenim unes quantes plantes productives i una miqueta més al nord, cap a la Garrotxa, també tenim una bona base industrial. D'aquests 1.500 empleats, aproximadament uns 1.700 o 1.800 empleats treballen al mercat espanyol. Per aquest pes industrial tan fort que té, i és d'on va sortir la companyia.
A on estem avui presents? Veieu aquí pintats els mercats on estem operant. Aproximadament el 50% de les vendes avui les fem al mercat europeu. I això bàsicament és el mercat espanyol, el mercat francès, el mercat alemany, són els mercats més grans del món de la piscina a Europa. Un 31% de les vendes el fem als Estats Units, que representa aproximadament la meitat del mercat mundial. Per tant, ja veieu aquí que aquí hi ha una gran oportunitat de creixement pel grup. I el que seria la resta del món representa un 20%, on tenen un pes molt significatiu el mercat australià o el mercat sud-africà. Els colors en aquest mapa, nosaltres pintem aquí amb blau més fosc aquells mercats on estem en posició de lideratge, on som el número 1, i òbviament ja veieu que estem en una posició de lideratge en els mercats europeus, també a Austràlia, també a Sud-àfrica i bastant també en la zona del sud-est asiàtic. I en els altres mercats, que estan pintats amb un blau una miqueta més claret, tenim una posició que potser estem al número 2 o al número 3 en aquest mercat. I com veieu, tenim molts centres productius repartits per tot el món. A què ens dediquem? Doncs ens dediquem a subministrar-li al professional de la piscina, que al final és el nostre client, tot allò que requereix per construir o per mantenir una piscina. En el món hi ha més de 16 milions de piscines i poden haver-hi d'aquests clients que diem el professional de la piscina, poden haver-hi uns 250 o uns 300.000 clients al llarg de tot el món que es dediquen a fer la construcció o el manteniment. I nosaltres els hi donem tot això que veieu, des de el que seria l'equipament bàsic d'una piscina, que seria la bomba i el filtre, a les escales, les dutxes, tot el que serien accessoris de neteja. I cap aquí podem anar incrementant la tecnologia, bombes de calor, cobertes de piscina, equips empotrables o temes una mica més sofisticats com podrien ser els netejafondos automàtics, que són uns robots automàtics que netegen el fondo de la piscina i els laterals, o últimament hem entrat amb tot això que li diem a l'Internet of Things, l'internet de les coses, o com bé deia el César, a l'internet de la piscina, com ens agrada dir a Fluidra, que bàsicament el que permet és que a partir d'un telèfon mòbil o d'una tableta tinguem la capacitat de gestionar i d'operar amb la nostra piscina en lloc d'haver d'anar a una sala de piscines, que normalment és un quarto fosc i normalment brut, a sota de la piscina, ple de vàlvules i que no sabem molt bé com funciona. I a través d'aquest tipus de tecnologies és molt més amigable fer servir la piscina, és molt més fàcil de fer anar. I aquí ja veieu la primera, jo diria una de les primeres característiques de Fluidra, que és una companyia que toca moltes tecnologies. Des de, ja veieu que aquí hi ha injecció de plàstic, hi ha temes de polièster, hi ha temes de bombeig, hi ha temes de tractament d'aigua, hi ha temes de químics, hi ha temes de gas, hi ha temes d'electrònica, hi ha temes d'il·luminació, tots els temes que es necessiten per tirar endavant el que seria la piscina. Jo crec que aquesta és una de les primeres característiques que us explicaré una miqueta més endavant d'on surt i com es va originar. I l'I+D, la innovació, és un altre dels trets fonamentals de la companyia. A dia d'avui tenim més de 200 enginyers treballant en investigació i desenvolupament arreu del món,
no estan tots aquí a Catalunya, en tenim un centre important a França, un altre centre important a Califòrnia, un centre relativament significatiu a Austràlia, i els tenim especialitzats per diferents tecnologies. Quines són les claus del desenvolupament de producte? Doncs, històricament sempre havia sigut millorar la qualitat del producte i millorar l'experiència de l'usuari fent servir aquesta tecnologia, de l'usuari o del client, perquè també mirem molt quina és l'experiència de l'instal·lador de la piscina fent la instal·lació i fent el manteniment d'aquest producte. Últimament, jo diria que això és un tret que va aparèixer aproximadament fa uns 10 anys, estem molt centrats, i és una de les claus on estem invertint més, en tot el que té a veure amb la millora de l'eficiència energètica del producte i en la millora de la sostenibilitat de la piscina. La piscina és intervé l'aigua, l'aigua s'ha de tractar, l'aigua s'ha de mantenir en unes certes condicions i assegurar que consumim la menor quantitat d'aigua amb el funcionament d'una piscina és una altra de les claus de la inversió en tecnologia per ser capaços de fer això de la manera més sostenible possible. I l'últim factor que hem afegit, que segurament estem invertint en aquesta àrea al voltant dels últims, diria que segurament uns 6-7 anys, és tot el que té a veure amb l'internet de les coses, com operar tota aquesta tecnologia que heu vist a través de connexions remotes a partir d'internet. Amb quin objectiu tot això? Doncs clarament amb l'objectiu de créixer, de ser capaços de guanyar quota de mercat, de ser capaços de créixer més que el que és el mercat. I això que vist des d'aquí pot semblar que és una cosa molt llunyana a la que potser una pime que ens estigui escoltant pugui veure que és una cosa molt llunyana, doncs no ho és tant, perquè si pensem, això és una companyia que va començar en el 1969, és veritat, fa 50 anys, però que va començar del no-res. Per la unió de les 4 famílies que veieu aquí, que això és la primera generació dels socis de Fluidra, 4 famílies catalanes, que van veure una necessitat en el mercat, que era, s'estava començant a crear urbanitzacions, a fer piscines, pistes de tenis, i no hi havia producte. I a partir d'aquesta idea de veure aquest forat, doncs es va crear un model de companyia que és el que ha portat a el que avui és Fluidra, amb aquesta visió d'aquest projecte molt a llarg termini, molt basada en les persones, molt basada en l'esforç, molt basada en el fer les coses ben fetes, com diu aquí a la diapositiva, i m'agradaria explicar-vos una miqueta la història perquè veieu que tot això té un recorregut que moltes de les companyies que ens poden estar sentint avui poden ben bé anar recorrent. Com us deia, això comença al 69 i comença obrint companyies amb aquestes 4 famílies que són les promotores inicials de la idea de Fluidra, invertint en diferents tecnologies. Necessitem fer escales de piscina. Doncs es crea una companyia per treballar el metall per la piscina. Aquestes 4 famílies inverteixen en aquesta companyia, busquen un soci que operi aquesta companyia, el que se l'involucra en la gestió de la companyia i en la propietat de la companyia. I aquella companyia comença a operar com una companyia independent. Es necessita tractament d'aigua, tractament químic d'aigua de piscines. Doncs es fa el mateix. Es crea una companyia que busqui amb un soci que sàpiga tractar tot el tema de la tecnologia, del tractament de l'aigua amb el clor i amb els químics, i es crea aquesta companyia. Necessita una companyia que faci bombes de piscina. Doncs
el mateix. Filtres, el mateix. Es necessita una companyia que comercialitzi aquests productes que les diferents indústries del grup produeixen en el mercat espanyol. En aquell cas es va dividir el mercat en diverses regions, en diverses zones. Ràpidament, també durant aquest període, es va veure que el mercat espanyol era relativament petit i que això anava d'internacionalitzar-se i es va expandir cap a França, creant una companyia que comercialitzés el producte basada a Perpinyà, però que treballés al mercat francès. D'aquí es va saltar cap a Itàlia i de seguida es va anar expandint sempre amb aquest model molt basat en l'emprenedoria i amb la independència d'aquesta unitat que es creava amb els 4 socis fundadors per tirar endavant aquest projecte, organitzats per companyies productives i companyies comercialitzadores. Fins que al voltant del final de l'any, cap a l'any 2000, n'hi havia tantes de companyies i estaven fent servir tantes tecnologies i a tants mercats que això es va decidir organitzar. I es va organitzar a través de hòldings productius i hòldings comercials, però mantenint aquest tret de l'emprenedoria a dintre del grup basat en diferents unitats productives que giraven al voltant d'una tecnologia. De l'any 2000 a l'any 2006 són anys de molt fort creixement. Recordeu que aquí és el cas espanyol es produeix un creixement molt potent. Aquí es va produir l'entrada del Banc de Sabadell, que va comprar alguns dels socis minoritaris que acompanyaven a la companyia des dels inicis i es va fer un holding de holdings. Aquest holding de holdings és el que l'any 2007 va sortir a borsa, ja amb una facturació d'uns 600 milions d'euros. Entrem, com no pot ser d'una altra manera, amb el període 2008, 2009, 2010, un període d'una crisi duríssima a tot el sud d'Europa. La companyia les passa canutes, reestructuracions a tot el sud d'Europa i tot el que es desinvertia a Europa es passava a invertir a nivell internacional per anar tractant de mantenir la facturació del grup, fins que això al voltant del 2014 s'estabilitza i entrem en un període de creixement fort, que nosaltres diem el període de creixement rendible, molt enficat en piscina i en wellness, que ens situa amb la possibilitat de donar l'últim pas que ha donat la companyia, que és aquesta gran operació corporativa, que és la fusió amb Fodia, on la companyia pràcticament ha doblat el tamany i li ha permès entrar en un dels mercats en els que no havia aconseguit entrar mai amb èxit, que era el mercat americà. S'havien invertit, feia més de 20 anys que estaven presents al mercat americà i mai havien guanyat un sol euro, pràcticament. I fins que no es va fer aquesta operació corporativa, la companyia no va aconseguir fer aquest salt. Que és aquesta operació que us explico aquí, en el que bàsicament es va fusionar amb Fodia, que tot i que nosaltres la coneixem per les pneumàtiques que veiem a la platja a l'estiu, doncs tenia una unitat molt potent de piscina, sobretot centrada en el mercat americà, que és la que es va juntar amb la nova Fluidra, que és la companyia que us comentava abans, que aproximadament a dia d'avui factura aquests 1.450 milions d'euros amb 5.500 persones repartides per tot el món. I aquest és, o ha sigut fins aquí, l'últim pas, l'últim repte que la companyia s'ha plantejat. Ja veieu que és un recorregut en el que hem anat fent front a molts reptes. Jo crec que aquesta és una companyia que es destaca per això, per ser una companyia molt ambiciosa. Una companyia que d'inici, com us he explicat, va començar molt fort amb el tema de la internacionalització, molt fort amb tots els temes de tecnologia apoyats amb la recerca i el desenvolupament,
I amb aquest tret característic, que avui, i com que anem una miqueta malament de temps, ja m'aniré a l'última diapositiva, que avui veieu reflectit amb això que diem els 5 valors de la companyia, que jo crec que entronca bé amb el que us comentarà l'Amàlia a continuació. Això és una companyia que viu al voltant del client, pensant en què necessita el client, amb aquest enfoc de tecnologia basada en la innovació que us he comentat, que ve del principi dels temps, amb aquesta voluntat d'aprendre i adaptar-se. Per això nosaltres diem moltes vegades que juguem a futbol americà als Estats Units, juguem a futbol a Europa i juguem a rugby a Austràlia. Estem en el món de la piscina, però juguem d'una manera diferent depenent de com està el mercat. I aquesta és una altra de les característiques de la companyia, amb molta honestedat i molta confiança i molt treball en equip, i amb aquest tret diferencial que us deia des dels principis dels temps, que és, avui li diem la passió per l'èxit, però que no és res més que aquest sentit de l'emprenedoria, aquest sentit de sentir la companyia com a pròpia, que jo crec que és un dels trets diferencials de Fluidra i és una de les coses que es noten quan comences a treballar dins de la companyia, que ve dels seus orígens i que hem sigut capaços de mantenir fins aquí, i jo crec que és una de les grans claus de l'èxit de la companyia a dia d'avui. I que estem, com a equip directiu, molt centrats en mantenir, perquè creiem que és el que li dona tot el recorregut de futur a un gran grup com Fluidra. César, em sembla que he fet... Molt bé. No has escoltat els 20 minuts. Perfecte, clavat, moltíssimes gràcies. La veritat és que és un plaer poder comptar amb la vostra participació, perquè ens encanta poder veure empreses industrials que han crescut, és a dir, que han començat sent pimes i que en uns quants anys han aconseguit aquest creixement exponencial i veiem com darrere d'aquest creixement sempre hi ha elements com la internacionalització, l'aposta per la innovació i, com no, també l'aposta pel talent i pels equips. I això dona peu a continuar amb la següent exposició que ve de mà de la senyora Amàlia Santallúcia, que és la directora general de Recursos Humans i de Factors Ambientals, Socials i de Govern Corporatiu de Fluidra. L'Amàlia Santallúcia es va incorporar a Fluidra relativament fa poc temps, el 2019, després de ser durant quasi 17 anys la responsable de Recursos Humans de Lidl. I és per això que coneix molt bé la cultura empresarial alemanya i és una gran defensora d'un tema que també des de les organitzacions empresarials estem treballant i picant pedra, que és la FP Dual, que, com sabeu, en aquell país és un cas d'èxit i volem d'alguna manera que aquest èxit també es pugui traslladar aquí a Catalunya. I amb això estem, picant pedra, però... César, disculpa, la sort que tenim és que des d'aquest any pot ser universitari, que també s'ha reconegut que pot ser universitari, que a Alemanya ja porten molt temps i era una lluita que portàvem les empreses, les persones i les empreses que creiem en això, que també es traslladés aquesta necessitat al món universitari. Sí, perfecte. Doncs, amb aquestes estem, o sigui que, igual en algun moment col·laborarem perquè ja et dic, és un tema que hem de seguir treballant intensament. Doncs bé, com deia, l'Amàlia Santallúcia ens explicarà el paper de les persones en la transformació de Fluidra. Ja ho ha explicat una mica el Xavier Tintoré i des de les jornades que hem fet anteriorment, tant la Núria Merí com el Josep Albet, ja han insistit, hem insistit moltíssim que això de la transformació a la indústria 4.0 no només va de tecnologia, sinó que també té molt a veure amb la implicació, amb el compromís de l'equip humà i, per tant, que això va molt més enllà. És a dir, que aquesta transformació també ha d'anar acompanyada d'un canvi cultural, d'un lideratge i d'un compromís de l'equip. I en aquesta línia es explicarà, com bé us deia,
quin és el paper de les persones en aquesta transformació que està fent Fluidra. Doncs moltíssimes gràcies i tens la paraula. Moltes gràcies per la invitació i reitero també l'agraïment del Xavier. I tal com has comentat, ja heu continuat, heu fet 3 jornades com aquestes i heu parlat de tot el tema de com la indústria 4.0 es pot fer o és necessari canalitzar aquest canvi cultural a través de les persones. Però jo, escoltant el Xavier, realment porto poc temps a Fluidra. Fluidra és un cas d'èxit i escoltant-lo em venien paraules molt clares, el tema de la cultura de les flors, la cultura de liderar amb l'exemple, la cultura de la innovació, la cultura de la transformació, la cultura de l'emprendiment, tots aquests valors que al final formen part d'una cultura i com realment també el Josep Albert en el seu moment va parlar, la cultura és com un iceberg, veus la part de dalt, però has de conèixer el que és la història de la companyia i conèixer també els fundadors de la companyia per veure com això realment actualment té una empremta molt gran. I el Xavier ho han vist ara i ara us faré una mica una similitud en el que és la situació del Covid que hem estat vivint. I a nosaltres el Covid, Xavier, suposo que estàs d'acord, el Covid ens ha fet més forts. Ens ha fet més forts per què? Perquè han fet un anàlisi de lo que és intern, de lo que són els processos, les estructures de la companyia i ens ha fet més forts perquè hem après a través de les persones. Ens hem transformat, hem evolucionat i hem vist com totes les eines digitals ens donaven més força al tenir més connexions entre tots els països i totes les regions que comentava abans el Xavier. Aleshores, per què vull començar amb el Covid? Doncs perquè el Covid era una situació incerta, era una situació que no coneixíem. Realment, el foro de Davos, que ja sabeu que es va celebrar al gener, doncs el Covid no es va identificar com un risc a dins del mapa de riscos que fan anualment i realment ens vam trobar que al mes d'abril pràcticament la meitat de la població mundial estava a casa, recluïda a casa, sense moviment, per poder realment frenar aquesta expansió del Covid. I per què vull fer aquesta comparació? Perquè la indústria 4.0 ja fa molt temps que s'està parlant d'aquesta indústria, de que això vindrà. I, per tant, per tot això ens podem preparar. Hem sortit molt més forts del que és el Covid, del que és aquesta situació que estem vivint encara actualment i, per tant, jo crec que també podem sortir o preparar-nos molt més per lo que és la indústria 4.0. Què hem après del Covid les empreses? Doncs que els plans de contingència que teníem totes les empreses molt bonics, molt ben preparats i moltes vegades auditats pels consultors, doncs no servien. Una vulnerabilitat també de la cadena de subministre. Hem tingut que revisar els processos, el model de negoci, igual que segurament molts de vosaltres. Però també hem vist les oportunitats per innovar. Potser no podíem fer el producte tal com estava pensat, però n'hem pogut fer un altre. Hem pogut créixer. Hem pogut també definir o analitzar si teníem algun avantatge competitiu, crear més interconnexió. Hi ha hagut molta ajuda a nivell empresarial, a nivell de les xarxes. Després s'ha generat una Digital Supply Network per realment trobar aquestes empreses que ens puguin ajudar a nosaltres. I sobretot també el que hem après és que hem de preparar un pla de contingència per poder respondre molt més a la situació actual i futura. I tot això com va? Doncs hem definit el que és l'estructura organitzativa, hem revisat els processos, però sobretot les persones. No haguéssim pogut aconseguir, i cadascú de nosaltres, jo crec, que pot analitzar el seu àmbit, no haguéssim pogut aconseguir tot el que hem aconseguit si no fos per les persones. I aquí jo crec que els líders a dins de la companyia, els líders han estat les persones que han impulsat, que han liderat, que han mobilitzat, que han fet que les persones donessin més del que realment s'esperava d'elles. Les prioritats que tenim actualment? Doncs, evidentment, tornar a donar una resposta de com gestionem el present, perquè la situació del Covid encara no ha acabat. Després el recover, com ens recuperem, com aprenem, com sortim molt més reforçats. Jo crec que tot això ens ho han de qüestionar cada un de nosaltres i ens ho han de qüestionar internament a dins de les empreses. I després com dirigim, com ens preparem amb aquesta nova normalitat. Aquesta nova normalitat torna a ser la indústria 4.0, torna a ser la globalització i torna a ser el que és la transformació digital.
Cultura. Per què la cultura és molt important? Perquè al final la cultura el que ens ajuda és a viure, a vincular-nos amb la companyia, a continuar endavant. La cultura es pot definir de moltes maneres. I jo he buscat moltíssimes definicions, però al final la cultura què és? La cultura és la personalitat, és el que ens diferencia, no? La cultura d'una empresa com Fluidra no és el mateix que una cultura d'un altre tipus d'empresa, encara que hi ha factors que són molt iguals o hi ha factors que ens fan identificar quin tipus de cultura tenim a cada una de les empreses. Quins factors hi ha? Hi ha el factor d'autonomia individual, és a dir, és una empresa o una cultura més orientada a lo que són els resultats, on realment hi ha una delegació, uns rols molt clars i hi ha una subordinació. Aquí no hi ha una participació molt activa de l'empleat. O és una cultura més orientada a les persones. Una cultura com la de Fluidra, on realment les persones han impulsat aquest canvi intern i han ajudat a que tinguem l'èxit que tenim actualment. Després hi pot haver una cultura molt més orientada a lo que són normes, regles i grau de control, que el grau de control és una empresa també molt alemana, on es controlen molt més, o una cultura on realment tu el que fas és marcar un marc i a partir d'aquí deixes que les persones, d'acord amb aquesta autonomia individual, doncs elles saben exactament que tenen un marc de referència i poden actuar. Una cultura de reforçament, recolzament, on realment hi ha més confiança, més transparència i més col·laboració. Una cultura d'identitat, hi ha un sentit de pertinença. A Fluidra realment hi ha aquest sentit de pertinença, de lluita, d'unió, d'equip. Això ho veiem cada dia a l'equip directiu, ho veiem amb els nostres departaments. Hi ha una cultura de reconeixement, és important el poder reconèixer les persones que fan una bona feina, que estan col·laborant, que estan proposant, que estan innovant. Un estil de resolució de problemes. A cada una de les empreses hi ha estils diferents de resolució de problemes. Hi ha un estil de resolució on és molt més individual, on hi ha uns tècnics que realment són els experts en aquells tipus de problemes. En canvi, hi ha un altre estil on realment es comparteix més i la resolució de problemes és molt més oberta, molt més transparent. I després, un tema de risc, de prendre el risc. És important el poder arriscar-se. I això ve quan tens realment una xarxa de confiança. La gent s'arrisca quan realment se'n dona compte que no està en perill el seu lloc de treball. Per tant, el que promulga més o el que fomenta molt més és la innovació i aquest esperit molt més creatiu. I els següents passos, perquè estava parlant molt de Fluidra, jo crec que cada un hauria de reflexionar quin tipus d'estil té a la seva companyia. Aleshores, ens hauríem de qüestionar si tenim el que és un estil molt més col·laboratiu, on realment hi ha un sentiment de confiança i sentiment de pertinença. I això moltes vegades ens podem preguntar, ostres, però jo potser tinc una empresa o el meu estil és molt més autoritari. Com puc fer aquesta transformació? Doncs aquestes transformacions són possibles. El que passa és que s'ha d'anar pas a pas. Si jo, per exemple, la meva cultura és una cultura no tan col·laborativa, sinó que és una cultura més de, ostres, jo sé perfectament el que s'ha de fer perquè soc la persona que porta més temps, el que podem fer és petits canvis amb el sentit de, escolta, tinc un problema. Doncs per què no agafo 2 persones o a 3 persones, els poso el problema damunt de la taula i ells van pensar en com solventar-ho tot això. Hi ha un tema de gestionar a través de la reciprocitat. Al final, la relació laboral i la vinculació que tenim amb els treballadors ha de ser recíproc. Anteriorment o antigament es pensava, ostres, si jo realment pago un salari a un treballador, ostres, doncs ja n'hi ha prou. Ell el que ha de fer és treballar correctament, que no tingui errors, però al final totes les empreses ens hem donat compte que aquesta relació de reciprocitat va més enllà. Has d'aportar molt més. Suposo que en alguna sessió heu parlat del que és el salari emocional. Al final no és sol pagar un salari, no sol és donar o fer la feina ben feta, sinó al final que has d'aportar una mica més. Perquè si tu aportes una mica més, tens
més responsabilitat, més compromís a dins de la companyia i realment 2 més 2 no seran 4, sinó que 2 més 2 seran 5. I després un altre tema, el fet de liderar de forma digital. A la indústria 4.0 hi ha moltíssima innovació, hi ha moltíssima transformació, però també és important aprofitar tot el tema digital. Nosaltres a Fluidra, per exemple, hem aprofitat molt quan hem tingut aquella situació on realment no es podia viatjar, no podíem anar a l'oficina, doncs reforçar molt més els lligams amb els nostres treballadors. En alguna sessió anterior ja heu parlat de talent. I per què ens hem de fer una mica la reflexió de quina cultura tenim i cap a on volem anar? Perquè, evidentment, totes les empreses ara estem competint pel talent i volem el millor talent a la nostra organització. I el millor talent pot ser per un bon professional, una persona experta en fer una determinada peça, una persona que pot manipular molt bé una màquina o un enginyer que pot programar o portar o gestionar una màquina que tinguem a la companyia. Per tant, estem en un moment una mica de guerra del talent i aquí ens hem de diferenciar. I com ens diferenciem cada una de les empreses? Doncs ens diferenciem amb la cultura. Amb la cultura. I la cultura no és allò que tenim imprès a la nostra pàgina web o la cultura no és la missió ni visió que tenim a la companyia, sinó que la cultura és el que realment es viu i està interioritzat a el que és dins de l'empresa. La cultura de Fluidra. El cas de Fluidra és un cas curiós perquè, com ha explicat el Xavier, venim d'una empresa a l'origen. Són una empresa més familiar, amb 4 famílies, amb una ambició molt clara, amb unes ganes de créixer, amb unes ganes de compartir, amb unes ganes d'empoderar les persones perquè sabien que aquestes 4 persones, evidentment, no podien dur a terme el projecte que tenien al davant i, per tant, tenim una cultura Fluidra abans de lo que és la fusió, que estava basada en aquests valors, perquè la cultura de Fluidra està basada en uns valors i aquests valors venen de l'esperit i de com es volen fer les coses. I tenim un dels valors és l'adaptabilitat. Realment, nosaltres el que volíem és detectar les oportunitats, anar per aquestes oportunitats, tindre les persones adequades per aconseguir-ho i després tindre aquesta mentalitat molt més emprenedora. I per què hi ha un clip? Perquè un clip et dona flexibilitat, et dona adaptabilitat. Realment, quan obres nous projectes, vols anar a altres països, vols expandir la companyia, doncs necessites aquesta flexibilitat. Accessibilitat, estem oberts a escoltar. Sempre ha estat una companyia que ha estat oberta a les propostes, a escoltar, a integrar a dins de la companyia diferents cultures. Quan, per exemple, vas a un altre país, no coneixes la cultura, no coneixes la llengua, doncs és molt important tindre aquesta capacitat d'escolta. Innovar, com deia el Xavier, això forma part del nostre ADN. La innovació ha portat i ha dut a terme aquesta indústria 4.0, que tenim 4 fàbriques aquí a Catalunya i, per tant, la innovació ha estat un dels eixos principals en aquesta transformació. I després, transparència, honestitat. Això és un dels valors més importants que tenim a la companyia, la honestitat i la coherència. Aleshores, ens vam trobar també amb els valors de Zodiac, que eren valors molt similars. Al final, quan fas la lectura de lo que hi ha darrere dels valors, te n'adones que els valors són molt similars. Aleshores, aquí tenim els valors de la nova Fluidra. Els valors de la nova Fluidra són la guia que guia el comportament de tots els directius de la companyia. I això per què ho dic? Perquè nosaltres, com a empresa, i nosaltres com a empresa que té una responsabilitat de cara als treballadors, els nostres mànagers, els nostres directius, també els seleccionem, els valorem i una part de la seva retribució també està marcada per aquests valors. I fixeu-vos en aquesta imatge, perquè aquesta imatge és la nova imatge dels valors Fluidra, perquè els valors Fluidra s'han anat transformant. Vam fer una fusió, Fluidra i Zodiac, hi havia uns valors, i aquestes parts, aquestes paraules que veieu en color taronja, són
canvis que hem introduït aquest any. I per què ho hem fet això? Perquè volíem incloure dins de la companyia la part social i de responsabilitat medioambiental i també volíem remarcar encara molt més la part d'inclusió i la part de diversitat. Aleshores, aquí veieu reflexada tot el que el Xavier i jo us hem anat explicant, no? El tema de la innovació, de l'excel·lència, el tema d'aprendre i adaptar-se, el treballar en equip i la inclusió. Som diversos, hem d'incluir gent que pensi diferent de nosaltres. Si no, no ens enriquim com a equip i com a companyia. El tema de la honestitat i la confiança, la passió per l'èxit, la col·laboració amb el client, que també la recalcava moltíssim abans el Xavier. I això com ho fem? Això realment, quan vam redefinir els valors, hi ha dues persones de la companyia, que és el senyor Eloi Planes i el Bruce Brooks, que és el CEO de la companyia, que realment han set els ambaixadors, han set un exemple, han set les persones que han donat exemple de com havia de ser el comportament i la cultura de Fluidra. I aquestes persones el que han fet és impulsar aquest canvi, continuar amb els valors de Fluidra, amb els valors de Zodiac, han fet una visió global, han donat forma a aquests valors Fluidra i són ells els que han dut a terme, han set els que han impulsat el que és aquest canvi. I per això, tal com deia el Xavier, l'equip directiu està molt identificat amb la companyia, està molt identificat als valors de la companyia i, per tant, aquesta identificació i aquest marc de referència fa que gestionem així a les persones. Aleshores, tot el tema d'innovació, tot el tema d'emprenedoria, tot el tema de córrer riscos, tot el tema de seguretat, tot el tema de que et pots equivocar, no passa res si t'equivoques, siguis valent, no? Aprèn a base de l'error. Doncs això també ha format part de l'èxit de la nostra empresa. Però què passa? Nosaltres hem estat treballant durant un any i mig amb els valors, però falta que aquests valors ara els integrem a lo que és el dia a dia. I què han fet aquest any? Han donat un pas més. I és que tots aquests valors els han vinculat a projectes de recursos humans. Sé que no tinc més temps i us explicaria moltíssimes coses perquè és molt interessant veure com cada un d'aquests valors li han donat forma i li han donat color vinculant-lo amb projectes de recursos humans que el que fan és generar més empleabilitat interna. Una cosa molt important i per la que aposten molt Fluidra és que els propis treballadors siguin empleables internament. I què vol dir? Que serà més fàcil que aquests treballadors els puguem moure internament, puguem generar més talent internacional, puguem donar-los més oportunitats, més reptes i, per tant, puguem continuar creixent. No tinc més temps, no, César? Ja m'he consumit el temps. Sí, ja estem una mica fora de temps, però bueno, 2 minutets, cap problema. 2 minutets, jo sols volia dir una cosa molt ràpida. Els nous reptes que tenim a la companyia a nivell de recursos humans, globalització. Necessitem, imagineu-vos, ens veieu com una empresa global, però ens falta encara molt més. Volem estar més preparats per aquest canvi i aquesta transformació que s'està generant a nivell mundial. Les noves generacions, penseu que la generació Z, que és la generació més digital, s'està incorporant a lo que és el mercat laboral i, per tant, han d'adaptar la nostra forma de liderar, la nostra forma de gestionar-ho. Després també, què estem analitzant internament? Després del Covid, i durant aquest procés de Covid, hem analitzat encara molt més, escolta, què podem oferir? Nosaltres com a empresa, com a gran empresa, què podem oferir als nostres treballadors? Perquè jo sempre parlo, no s'ha de retenir el talent, sinó que s'ha de fidelitzar. I per fidelitzar, evidentment, els has de donar oportunitats a les persones perquè es desenvolupen internament, perquè realment puguin aplicar tot el seu talent i perquè realment contribueixin al propòsit que té la companyia. Molt bé, doncs moltes gràcies perquè us estaria explicant moltíssimes coses i moltes gràcies per la vostra atenció i si algú té una pregunta després, encantada de contestar. Moltíssimes gràcies a tu i, de fet, et prenaré una paraula. Com veiem que ha quedat moltes coses probablement en el tinter, doncs igual hi haurà algun dia que
intentarem col·laborar amb tu una altra vegada perquè la veritat és que darrere tot el que has dit hi ha molta qüestió a tractar i a veure. La veritat és que en 20 minuts som conscients que és molt difícil. Però ens quedem sobretot amb aquesta importància que també el Xavier insistia, dels valors, aquests valors que impregnen i condicionen d'alguna manera la cultura d'una empresa, la cultura empresarial, i com es pot, a més, treballar, sobretot per guanyar en aquesta competència que tenim pel talent, que vivim amb aquesta competitivitat pel talent. Per tant, moltíssimes gràcies i, en tot cas, després segurament hi haurà alguna pregunta, algun comentari respecte a tot el que fins ara s'ha dit. I ara seguim amb el programa, tal com teníem previst, i en aquesta segona part, després de conèixer l'experiència i aquesta evolució i aquesta transformació d'una companyia com Fluidra, és el moment de comptar amb la col·laboració del Carles Miranda, que ja ens ha acompanyat en diverses jornades. Ell és el coordinador d'Indústria 4.0 d'Acció de la Generalitat de Catalunya i en aquest cas porta una doble experiència de col·laboració entre dues empreses. D'una banda, l'empresa Innovae. Ens acompanya el seu soci cofundador i director de l'Oficina de Catalunya d'Innovae, el Xavier Riba. Innovae és una pime tecnològica que desenvolupa solucions basades en la realitat augmentada i la realitat virtual en el context de la indústria 4.0. Desenvolupa solucions tecnològiques per les vendes, el màrqueting i la comunicació. Els seus clients, bàsicament, són empreses que volen utilitzar eines d'última generació per millorar els seus processos empresarials. I ve també de la mà d'una altra empresa, que és Ecinsa. En aquest cas ens acompanya el seu director general, que és el Josep Maria Quintana. I Ecinsa es va crear l'any 85, és una empresa de referència en el sector. Ofereix serveis i productes per solucionar problemes d'estanquitat en empreses industrials de tots els sectors productius, com per exemple el sector químic, petroquímic, tractament d'aigües, enginyeria, sector nuclear, alimentari, farmacèutic, agrícola, maquinària, obra pública, etc. Entre ells tres, d'alguna manera, ens explicaran aquesta experiència en realitat augmentada, concretament el cas d'un assistent tècnic remot. Moltíssimes gràcies al Carles un cop més i al Xavier i al Josep Maria Quintana per acompanyar-nos i per donar-nos a conèixer aquesta interessant experiència també d'aplicació de la indústria 4.0. Endavant. Moltes gràcies, César. En primer lloc, agrair també a FEPIME i la Fundació per a la Indústria que torneu a confiar en nosaltres i participar en aquest tipus de jornades. Per nosaltres és molt important perquè, com bé heu comentat, innovar les empreses no es pot fer sol i nosaltres estem convençuts que el procés de transformació digital de les empreses i la millora de la competitivitat passa per la col·laboració. I aquest és l'esperit del programa Proacció 4.0, que ara faré 5 cèntims. Carregaré la presentació. Em sembla que m'heu d'habilitar perquè pugui carregar-la, la presentació, on us faré 5 cèntims de què va el programa i com podem ajudar a les empreses. No puc carregar-la, la presentació. Em sembla que m'ha d'habilitar. Sí, perfecte. Ara no, encara no. I, per suposat, felicitar també a l'equip de Fluidra per aquest compromís amb les persones, la cultura i l'organització. Amb aquests valors fa goig treballar en una empresa com aquesta, clarament. Ara sí, perfecte, moltíssimes gràcies. Carrego la presentació. No sé si l'esteu veient, la presentació? Encara no.
Ara sembla que s'està carregant. Ara sí. Ara sí, oi? Perfecte. Doncs bé, el programa Proacció, farà la pantalla completa. Ara sí. El que pretén bàsicament és un programa d'ajudes i serveis a la PIME per acompanyar-se en aquest procés de transformació digital, però sobretot, com reflexa una mica la imatge, és ajudar a mirar cap al futur a través d'aquest tipus de tecnologies. Com he dit, no és un programa que no acció. La Generalitat no pot fer sol, llavors el van llançar fa un any pràcticament, en col·laboració amb aquests partners que veiem en pantalla, el Consell General de Cambres, Foment, PIMEC, Enginyers i la Fundació per a la Indústria, i contempla un conjunt de serveis i programes d'ajudes per acompanyar la PIME en aquest procés de formació digital. Però fem molt èmfasis en el que és el concepte, el que és l'anàlisi estratègic de l'empresa. És a dir, no implantar tecnologia per si, sinó fer-ho d'una manera endreçada, planificada i ben diagnosticada des del principi. I aquí és on aquests valors com la cultura d'innovació organitzativa, les persones, prenen molt de pes. El programa tenia com a objectiu arribar a més de 1.000 empreses en 2 anys. Ja veureu que estem molt a prop. Per què? Perquè això ha calat en les empreses i hem aconseguit, gràcies als cupons Indústria 4.0, que al final és un ajut petit que li donem a l'empresa perquè faci 2 coses. Perquè faci un diagnòstic de com aquest tipus de tecnologies digitals hi poden ajudar a ser més competitiva, però des del punt de vista de tota l'organització, les persones, els processos, productes a nivell transversal, o bé, si aquest full de ruta ja el té dissenyat l'empresa, doncs anar directament a la implantació. Ja veureu que els ajuts que es donen són 8.000 o 20.000 euros en funció de la tipologia de projectes i que en aquest primer any pràcticament hem aconseguit mobilitzar més de 900 empreses, dels quals s'han traduït en projectes, molts d'ells. Hem rebut més de 677 sol·licituds, dels quals a data d'avui pràcticament tenim uns 500 projectes actius, entre diagnosis, el 50% aproximadament, i implantacions. I m'agradaria destacar, sobretot, el tema d'experiències que abordem en conseqüència d'aquest programa. Comentar-vos que aquesta convocatòria de cupons s'obrirà segurament el mes de març, per tant, un mes vista ja estarà de nou oberta, perquè al final el que pretenem és dir a l'empresa que tenim un ecosistema, afortunadament, de proveïdors molt potent. I prova d'això són aquestes 2 experiències que presentarem a continuació. La primera experiència, que és la que ens centraré, és Innovae, que m'ha comentat el César. És una empresa molt especialitzada en realitat augmentada i virtual, entre altres serveis que té, però l'important és l'etiqueta d'assessor acreditat que té. Això és una acreditació que emet de la Generalitat de Catalunya a través d'Acció, que realment el que volem transmetre amb aquesta acreditació és que aquesta empresa ha acreditat que té experiència en allò que diu que té experiència. És a dir, en l'àmbit de la indústria 4.0, l'aplicació de tecnologies digitals en les empreses. I, per tant, això ens ho ha acreditat i per això emetem aquest certificat. Empreses o assessors acreditats, són acreditacions personals, a la persona en concret. Tenim ara mateix més de 140 assessors acreditats a data d'avui, a data d'aquesta jornada a Catalunya, i és una llista oberta i que es va ampliant contínuament. I a més, coneixem un cas molt interessant també de l'empresa Cinsa, que presentarà el Xavier Riba, perquè és un projecte que neix de la col·laboració entre les 2 empreses, Innovae i Cinsa, i a més és una empresa que és molt activa amb el programa Proacció, com ens explicarà més endavant el seu director general, i per tant, sense més, és animar-vos a que estigueu atentos del que és el programa Proacció i les convocatòries i serveis que donem a través d'aquest programa com a empreses, i passo la paraula a Xavier Riba perquè pugui presentar la seva empresa i també donar pas a Cinsa a continuació. Moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies, Carles. Gràcies a tota la gent de la Fundació, reiterar l'agraïment per convidar-nos, sobretot, a compartir tots aquests casos, intentar posar sobre la taula
que tot aquest procés de digitalització i d'implantació de solucions, sobretot de ràpid resultat, perquè moltes vegades veiem la indústria 4.0 com coses a llarg, ja podem tenir resultats a curt, de manera molt ràpida. Intentaré jo, aviam, sí, suposo que ara es veu la meva pantalla. Intentaré presentar-vos una mica què fem i després donaré pas, bàsicament, al Josep Maria. El Josep Maria, perquè ell us explicarà, sobretot, el seu punt de vista de la implantació. Jo vinc d'Innovae. Innovae som una empresa acreditada per Acció. Som una empresa acostumada a fer projectes d'alta tecnologia. Estem especialitzats en realitat augmentada i realitat virtual. En els últims 5-6 anys hem fet més de 80 implantacions ja, sobretot a l'entorn industrial, perquè tenim una matriu basca que és molt forta i el model industrial basc, el model industrial català, tenen moltes semblances, diferències, però tot semblances i maneres de col·laborar. Tot això, aquesta part que diem de la col·laboració. Tenim 16 anys d'experiència. Nosaltres implantem solucions d'aquest tipus en diferents àmbits, però concretament amb la part industrial, des de fa 5-6 anys hem treballat en grans projectes, en grans clients, en petits, en micro, pimes també, amb la qual intentem trobar sempre solucions adreçades a donar resultat efectiu. Efectiu, eficiència, estalvi de costos i sobretot producció. Treballem en molts àmbits, tota la part industrial, automotriu, elèctric. Són sectors on la digitalització de processos poden aportar un gran avenç i un gran estalvi. Bàsicament toquem 4 grans potes. Primera, treballem en formació virtual per treballadors, on enfrontem el treballador a solucions concretes que a través de realitat virtual ells poden aprendre, poden simular un procés. Després tenim productes adreçats a la part del manteniment i digitalització de processos per poder operar ràpidament i donar aquella solució ràpida a un operari o qualsevol persona que hagi de fer qualsevol tasca industrial. Òbviament, també fem projectes a mida per tota aquesta part d'indústria 4.0, on fem controls de qualitat, ens recolzem amb ulleres d'aquestes en realitat mixta per poder donar valor a l'operari. I també tenim plataformes i solucions per millorar el que són les vendes i prescripció de productes que a vegades en l'entorn industrial són complexes. I sobretot en aquest entorn que ens ha tocat viure del Covid, moltes vegades aquestes tecnologies ens permeten transportar valor a través de videoconferències en realitat virtual, per exemple. Focalitzant-nos en la part del manteniment, tenim un producte molt concret que es diu, és una suite que està composada de dos petits aplicatius que es recolzen en realitat augmentada. Un és l'assistent tècnic remot, que és el que veieu a l'esquerra de les pantalles, que bàsicament el que fa és posar en contacte un expert amb un tècnic, perquè l'ajudi a desenvolupar qualsevol tipus de tasca, tasques de manteniment, tasques de posta en marxa, si és necessari. I a través de la realitat augmentada el que fan és comunicar-se millorant aquesta comunicació. Podem pintar imatges sobre la imatge en temps real, capturada, que aporti i ajudi a solucionar aquests problemes. L'altra part, que és el servei d'assistència avançat al manteniment, el que fa és digitalitzar tots aquests processos del manteniment i servir-los en realitat augmentada perquè el treballador pugui fer la feina de manera molt més àgil. Bàsicament, si ho traduíssim a una imatge de l'assistent tècnic remot, és aquesta que veieu. A l'esquerra veieu el que fa un treballador davant de qualsevol problema, apuntar, fer una videoconferència i, en realitat augmentada, transmetre informació perquè l'expert el pugui ajudar i el pugui assessorar i d'aquesta manera anar molt més ràpid a solucionar els problemes. És una eina molt fàcil, molt senzilla, és una eina de ràpida implantació amb les empreses i són eines que ja s'estan diguem-ne, incorporant d'una manera bastant ràpida, senzill, perquè això en una setmana està funcionant. Com a exemples, doncs, Fluidra mateix, a la part de Fluidra Engineering, estan utilitzant també aquesta eina per comunicar amb aquells tècnics que tenen desplaçats. Òbviament, a Macbar també estem fent coses d'aquest tipus, però ja veieu aquí hi ha diferents logotips. Un d'ells és Essinsa. Essinsa és una pime, el que us deia, grans empreses com Fluidra i petites empreses, pimes, com poden ser Essinsa, que el que fan és aprofitar tot el cabdal de positivisme i sobretot de resultats que li poden donar aquest tipus d'eines. Jo no us explicaré gaire del projecte perquè el que vull és que us ho expliqui el Josep Maria. Josep Maria, estàs per aquí? Aquí estic. Estàs aquí. Deixaré de compartir i el Josep Maria és una persona que, ara us ho explicarà ell, però
Ja estic més gras, estic una mica més gras de veure la nostra marca al costat de Fluido, ja estic, escolta'm, que ja surto de la pantalla, ja, Ja em surto de la pantalla. Cinsa és una empresa que ens va contactar a través d'aquest tema dels cupons d'acció i, bueno, a partir d'aquí el Josep Maria us explicarà bàsicament com ho han aprofitat per tenir rendiment immediat. Bé, doncs el rendiment immediat és el que busquem les empreses petites. L'empresa familiar que formem nosaltres a Tarragona, que fa 36 anys que ara existeix, és una empresa molt modesta, d'acord? Però quan va tenir clar que calia professionalitzar, se li va ocórrer contractar-me a mi, que és complicat, això. Què vol dir? Contractar experiència externa, d'acord? Aleshores, posar-te com a consultor d'empresa familiar intentant a una pime que intenti canviar totalment el paradigma de la innovació com a forma de liderar un nou canvi, no? Aquesta decisió de professionalitzar l'empresa, el gerent és el que ha de demostrar que és el líder real d'aquesta nova millora de solucions al repte del mercat. Però per avançar la competència, l'única manera és treballar silenciosament, internament, amb coses innovadores, amb coses que ens fessin liderar alguna que no feien els altres. Aleshores, quin avantatge més important trobar acció que et posa tots els proveïdors, a més, te'ls té ja triadets, que no tens que estar anys i anys buscant aquests proveïdors que poden ser innovadors. Aleshores, el que una pime no pot fer, perquè no té estructura suficient, és buscar durant anys i anys el proveïdor ideal per ell, sinó que el que et tria, i tu d'allà ja tens més fàcil poder triar aquests proveïdors. Uns proveïdors que et donen un paquet tancat o alguna que amb poca millora pots fer i incorporar de seguida al mercat. Us explico un exemple. Nosaltres hem triplicat la nostra facturació, hem crescut l'any 2020 un 12%, i hem multiplicat per 300 els nostres beneficis. Evidentment, l'empresa és molt petitona, però aquesta diferència d'empenta unida amb la innovació i amb aquestes ganes i passió per millorar la nostra realitat en el mercat, això és imparable. Per què? Perquè nosaltres no ens podem equivocar. Les pimes petites no ens podem equivocar, no tenim pressupost per equivocar-nos. Hem de treballar molt abans, d'acord? Quan implantes ha de ser, escolta, dit i fet. Dit i fet i que funcioni, perquè la gent es posa nerviosa. Aleshores, jo, amb la meva modesta opinió, a les pimes que podem estar en aquesta reunió, el que us diria és no tingueu por. La por és la pitjor manera d'avançar. D'acord? Tenir aferrat una por de no tenir intenció de millora és pitjor. O sigui, tenir gent bona al costat que et puguis dir, escolta, jo crec que això ha d'anar per aquí, però necessito posar-ho demà, i que et digui, sí, compti, això no es troba gaires maneres, no? Llavors, acció, que som uns pesats les petites empreses que volem que ens donin el millor i tal, els ajuts econòmics no és res, perquè al final te gastes molt més diners dels que et donen, però realment que t'ajudin amb un 20%, un 13%, un 15%, un 50% d'un projecte és molt important, però no és el que importa. El que importa és que et doni valor en el mercat. Nosaltres, quan vam veure el tema de la crisi, les cames ens tremolaven, d'acord? Però vam veure que en 15 dies ens van baixar les ventes un 50% i al cap de 15 dies estàvem facturant el mateix que 15 dies abans. I creix un 15% i veure que la competència té problemes i nosaltres no en tenim, hem encertat enganxant-nos abans a la innovació perquè quan la vam aplicar vam tenir la mala sort de la crisi, però nosaltres, gràcies a això, ens ho vam superar. O sigui, això és el que diem, avançar-se, no esperar. Avançar-se, jo sempre dic, som molt pesat, amb la proactivitat. Hem de ser molt proactius per guanyar els que realment estan en el mateix sector que nosaltres. Nosaltres, tots els treballadors van passar a teletreballar i nosaltres, aquestes eines com l'ATR, que Innova ens va proposar dintre les millores que teníem, va ser incorporat immediatament. Tenir, nosaltres com a especialistes en el nostre sector, tècnics, on solventem problemes de diferents sectors industrials, on poden tenir una fuita, on poden tenir una possible explosió, on tenen problemes de manteniment dels seus equips, on tu li puguis aportar immediatament a un problema que et contacti i si no ho sabem nosaltres, el nostre partner alemany, el nostre partner anglès, pugui parlar amb l'idioma natiu i transformar aquell missatge en l'idioma que el nostre client operatiu a la planta operativa necessita, això és agraït. Per això nosaltres estem sempre escoltant el que diu el client. Nosaltres només hem fet que escoltar el client el que ens demana. Col·laborem amb el client, però adaptant-nos a la seva necessitat, que intentem punxar perquè ens ho digui, perquè si no li dirà la competència i jo no ho sabré. Ara, per exemple, estem ja en magatzems in company, no, la nostra companyia fent els magatzems dels nostres clients. Perquè els nostres clients, com Fluidra, hola, no digueu que tenim magatzem. No cal que tingueu magatzem, ja el tenim nosaltres per vosaltres. Nosaltres ja posarem el nostre magatzem de petites peces perquè tingueu allà. Nosaltres ho podrem solventar amb aquests grans programes innovadors que tenim. I el nostre compromís amb la indústria 4.0 ve gràcies a les ajudes
que tenim d'acció i d'experts com ells. Jo també, com a petita pime, us haig de dir que estic a la vostra disposició per si cal algun aclariment sobre aquest tipus d'eines, però nosaltres el que veiem és els resultats. Tots els propietaris, quan dirigim un nou projecte, el que ens demanen són resultats. I no hi ha gaires eines que donin un resultat tan immediat com aquests de la innovació, perquè la digitalització i el canvi en el mercat, ser el primer, té premi. I nosaltres ho podem demostrar. Moltíssimes gràcies i per el que calgui estic aquí a pregs i preguntes. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, perquè, sobretot per aquest missatge tan clar. Jo m'he quedat amb aquesta frase que ha dit el Josep Maria de la por és la pitjor manera d'avançar, i l'aposta per la innovació i ser proactius, quantes vegades no hem parlat, i aquesta és la importància. D'alguna manera ens hem d'intentar diferenciar de la competència i aquestes eines, com bé heu explicat, us han ajudat a fer-ho i a guanyar, a ser més competitius justament en una etapa tan complicada com la que estem vivint. Per tant, enhorabona, diguéssim, en aquesta tant al Proacció, que veiem que funciona i que va tirant endavant, a Innovae per poder desenvolupar aquest tipus de tecnologia que està donant tan bons resultats i, evidentment, a ESINSA per la seva aplicació i pels resultats. I agrair-vos, sobretot, el vostre compromís amb aquesta jornada, en el poder exposar a la resta d'empresaris i empresaris que ens acompanyen la vostra aposta per la innovació. Doncs, moltíssimes gràcies. Anem perfectes de temps. Ara, en principi, tenim uns minuts perquè pugueu fer les vostres preguntes. Concretament, sí que hi ha algun comentari que ens han deixat al xat respecte a l'exposició del senyor Tintorer. Concretament diu que us felicita per l'evolució pels valors de Fluidra, però que trobava a faltar una preocupació per resoldre les necessitats dels clients, prenent-los com a oportunitats de negoci, no com unitats de negoci, sinó com a stakeholders que ajuden al mutu benefici. Jo crec que després això la Amàlia ho ha explicat bastant bé perquè jo recordo una mica una transparència justament que il·lustrava els valors de Fluidra i un era el Customer Collaboration. Si voleu la poso, Si voleu la poso. Sí, per tant, crec que igual la pregunta s'ha anat una mica, però jo crec que... Bàsicament, César, és exactament el que t'apuntes. Aquí un dels valors fonamentals de la companyia, un dels 6, és la col·laboració amb el client i això té a veure tant amb l'usuari de la piscina com el professional aquest de la piscina, el que nosaltres estem molt proper a aquesta persona per entendre quines són les seves necessitats, perquè si som capaços de solucionar-li les seves necessitats, ell tindrà èxit. I el seu èxit és l'èxit de Fluidra. Per tant, no és tant veure l'oportunitat de negoci, sinó entendre que nosaltres som un negoci B2B. Si el nostre client té èxit, nosaltres tindrem èxit amb ell a llarg termini. I aquesta és una de les grans preocupacions, tant és així que és un dels 6 valors de la companyia. Per tant, molt centrats en el client, per solucionar-li els problemes a aquest client perquè pugui tenir èxit. Molt bé, perfecte. Doncs no sé si hi ha alguna pregunta més. El nostre president, el senyor Roca, vol fer alguna pregunta? Endavant. Sí, gràcies. Parlo com a PIME. Jo m'he quedat gratament content d'escoltar en Xavier Tintorer i posant amb èmfasis els valors que sempre ha desenvolupat la seva empresa, perquè, com repeteixo, com a petita i mitjana empresa, són uns valors que són completament aplicables sigui quina sigui la dimensió de l'empresa. Després també en tinc un altre per l'Amàlia. Però ja anant a lo pràctic i tornant amb el tema de la relació amb els clients, nosaltres les empreses sempre hem basat en la promoció i el contacte amb el client i ara l'evolució de la tecnologia
ens ha reforçat a fer la connexió de la cadena productiva, sigui per dalt amb els proveïdors i a continuació amb els clients d'una manera més tecnològica. La meva pregunta és com ha fet el salt Fluidra impulsant l'Internet of Things per millorar la interrelació proveïdor-empresa-client? Aquesta és una. I després, ja que estem a dins de la mateixa empresa amb l'Amàlia, que has donat importància al lideratge com a factor transformador de l'empresa i també cap a la tecnologia 4.0, també amb les petites o mitjanes estructures ens trobem que aquest pas, que estem ja per definició estructurades molt més petits, i la implantació de la formació amb estructures molt més petites, pensem que hi ha empreses de 5, 10, 15, 25 treballadors, no 5.500. Després, la implementació, com suggeriries d'implementar la cultura cap al lideratge i fer gestionar, com deies, a través de la reciprocitat? Com es va començar aquesta implantació de formació amb empreses d'una dimensió molt més petita i reduïda i amb més dificultat per implementar-ho? Nosaltres no tenim tants enginyers treballant, no tenim tants recursos amb la R+D i això una mica ho dificulta, però dins de les possibilitats ho estem fent. O sigui, una pel Xavier i una altra per l'Amàlia. Començo jo, Amàlia, si et sembla? Vinga, va, Xavier. Vinga, doncs gràcies per la pregunta. En què ens hem trobat amb la pandèmia i amb tot el tema aquest de la digitalització? Nosaltres feia anys que treballàvem la relació amb aquests productes connectats i era més una empenta, perquè veiem que això arribaria i estàvem nosaltres empenyent. I a vegades teníem més aviat resistència per part de l'usuari o per part del professional de la piscina en acceptar aquesta tecnologia i fer-se la pròpia. Especialment, he de dir que aquí hi ha una diferència molt significativa entre com s'ataca la tecnologia a Europa o als Estats Units. Als Estats Units aquesta tecnologia ja era molt volguda i aquí a Europa hem vist una mica de reticència cap a la tecnologia. Això el Covid ho ha canviat i ha fet que la gent se n'adoni que a través de la tecnologia poden arribar a fer coses que abans feien de la seva manera habitual, a través de contacte persona a persona, en el nostre cas el pisciner conduint a casa del client, parlant amb el client sobre el que li passava o li deixava de passar, parlant amb nosaltres, venint a recollir el producte al nostre magatzem. Tot això que nosaltres teníem més o menys digitalitzat, aquest any s'ha accelerat per 10 o per 15. I realment ara estem nosaltres una miqueta al darrere. Ens demanen més coses i ens demanen que les coses que tenim digitalitzades funcionin millor del que realment funcionen, perquè no estàvem preparats per aquesta demanda. Jo crec que segurament això s'estabilitzarà una miqueta en el moment en què la pandèmia freni, però clarament el que ha fet és posar-nos la pressió a nosaltres i hem hagut d'accelerar i de posar en marxa programes d'inversió addicionals per ser capaços de digitalitzar i aguantar el volum de relacions digitals amb els nostres clients i amb els nostres proveïdors. Temes com el click and collect o el call and collect, que el client pugui venir i rebre el producte sense entrar en contacte físic amb els nostres empleats, com assegurem que això passa. Tot aquest tipus de coses que nosaltres havíem pensat i començàvem a empènyer, al llarg de l'últim any s'han accelerat moltíssim. Molt bé. Doncs en relació a la pregunta que m'has fet, Josep, que va relacionar lideratge, reciprocitat, innovació, jo el que diria, perquè podríem estar parlant molta estona, al final, lideratge. Si realment volem canviar i hem tingut un estil molt més autoritari on no s'ha preguntat als treballadors, el primer que hauríem de fer és crear un ambient una mica distens, no? I després jo això ho vaig veure a automoció i és una cosa que em va sorprendre molt també veient-ho a Cepex, una de les nostres fàbriques, és que els treballadors, i això ho vam comentar la setmana passada, Xavier, amb una presentació, la innovació moltes vegades ve interna.
perquè els treballadors realment saben el que es necessita. I moltes vegades la innovació, el pas previ, és una millora, no? Moltes vegades, abans de vindre una innovació, vindre una gran transformació, pots fer petites millores en productes. I el millor és preguntar-li als treballadors. Si jo tingués una empresa, de 4 o 5 treballadors, jo tingués un problema o jo vegués que realment durant el Covid s'ha tingut que millorar una cosa o han d'afrontar i buscar una solució per un tema, agafaria els treballadors i els preguntaria: escolta, com feu això? Com ho faríeu? Què proposaríeu? No? I moltes vegades el que has de fer no és agafar-los en fred, sinó que un dia els diria: escolteu, dintre de 3 dies, dintre de 2 dies, vull que treballem això. Penseu una mica què podem fer. Moltes vegades es comença amb un procés de canvi, de transformació, de millora. Després ja vindrà la gran innovació, però primer has de crear aquell entorn on hi hagi aquella confiança, aquella col·laboració entre ells, perquè puguin proposar. Jo crec que els petits canvis s'han de fer pas a pas i no una gran revolució. No sé si Josep t'he contestat, però això ho veure amb els línies de muntatge, fer petits línies de muntatge i cada dia una reunió amb els treballadors. Segurament, potser, no sé, fa 10 anys jo no hi era a la companyia o fa 15 anys no es feia. I ara ells cada dia, al final, fan una reunió i parlen de coses que han de millorar o errors de qualitat o coses d'aquestes. És començar per petites coses. I aquí ho ha de voler l'empresari, la persona que realment està dirigint el que és la companyia, la fàbrica, el taller, la petita pime. Sí. És que passa que amb les petites i mitjanes empreses, amb les petites, el no ser tants esglaons de direcció, pràcticament la distància entre la propietat i l'obrer de terra és petitíssima i dic, nosaltres això sí que ho puc reconfirmar com a experiència prèvia, que ho vam fer, vam iniciar aquestes reunions amb obrers que porten màquines, en aquest cas textils, a preguntar quines millores podríem proposar per millorar l'empresa. Les primeres reunions van ser totalment, potser les havíem preparat poc, potser que no en sabíem, però van ser desil·lusionants perquè, ara, amb què em vens ara? I vull dir, no hi havia la cultura de la participació i a ser preguntats, potser per definició són més autoritàries i degut a aquesta distància no hi ha tants mandos intermitjos, però a mesura que vas involucrant les persones i les vas impulsant amb noves participacions, mica en mica surten petites millores i aquesta, que deies tu, gestionar a través de la reciprocitat, surten. I a vegades que vas per la fàbrica i dius, escolta, sap allò que dic aquí? Doncs podria posar una cosa per suflar o per posar aire per la neteja. Van sortint aquestes coses que fa uns anys, honestament, era impensable que t'ho preguntéssim i que ho suggeríssim. Aquest pas a pas el comparteixo totalment. Josep, són les idees de millora de tota la vida. El preguntar, escolta, què podem millorar? Jo crec que aquí és important avisar abans perquè la gent es pugui preparar i no tindre la sorpresa aquella, sinó que ho puguin preparar. Ho poden fer individualment o de forma col·lectiva. Sí. Gràcies a tots dos. Moltes gràcies. Tenim una altra pregunta també adreçada a Fluidra. Ens pregunten, més enllà de l'Internet of Things, que ja has explicat, de la integració d'Internet of Things, dels vostres productes de cara als clients, com teniu implantat Indústria 4.0 en els vostres propis processos de fabricació dels productes que vosaltres fabriqueu? És a dir, quin altre tipus de tecnologia també tenim implantada a part del tema d'Internet of Things, com heu explicat, de poder portar el control de la depuradora, per exemple, en el mòbil. A part d'això, quin altre tipus de tecnologia està implantat en els processos de fabricació, més indústria? Sí, aquí tenim entre l'audiència el Marc Albajar, que és un dels enginyers del grup que porta tot el tema de Lean Manufacturing i, per tant, podria contestar segurament molt millor i molt més precís que jo en quant a quin tipus de tecnologies tenim o no tenim a les diferents plantes productives. Certament, tenim impressió 3D per determinats productes, tenim prototipatges
d'aquests ràpids, tenim unes quantes d'aquestes tecnologies implementades al grup, però molt sovint ens fem la reflexió de que segurament no estem aprofitant la totalitat de les eines que ens aporta aquesta indústria 4.0 i apretem moltes vegades a l'organització per dir, escolta, què més hi ha, què més es podria fer per realment optimitzar i millorar els processos productius del grup, incorporant totes aquestes tecnologies. Jo, quan veia la presentació sobre aquesta tecnologia que estem fent servir a Fluidra Engineering, automàticament penso com pot ser que la fem servir a Fluidra Engineering per temes de piscina comercial, però no l'estem fent servir a tot el grup per tot el que és piscina residencial, on estem donant servei a 150.000 clients al llarg del món. I aquesta gent encara ens truquen avui telefònicament i ens expliquen la història i nosaltres els tractem de contestar. Per tant, fem servir unes quantes d'aquestes tecnologies, però ens queda un llarg camí per recórrer, per millorar, i això també és el maco, que sempre queda camí per córrer. Perfecte. Moltíssimes gràcies. Doncs ens queden pocs minuts i no m'agradaria deixar l'oportunitat que els companys dels mitjans de comunicació que ens acompanyen puguin fer alguna pregunta a qualsevol dels ponents d'avui. Sembla que hi havia algun que volia fer alguna pregunta. Podeu fer-la ara en aquest moment. Estem a la vostra disposició perquè ens la pugueu fer. Sí? Doncs, si no, em permetreu que faci una pregunta que potser no està del tot relacionada amb la indústria 4.0, però ja ha avançat a l'Amàlia, que era un tema que les empreses i les organitzacions ens preocupa. Hi havia una pregunta relacionada amb la formació dual. Ens pregunta quin és l'estat a Catalunya comparat a Alemanya, és a dir, quin camí ens queda per recórrer d'alguna manera i si des de Fluidra esteu també col·laborant amb la FP Dual. Doncs comparat a Espanya amb Alemanya, la veritat és que queda molt per fer, perquè a Alemanya tot està molt regulat per les càmeres de comerç que identifiquen molt bé les necessitats que es tindran en un període de 10 o 20 anys. Aleshores, allí està molt ben estructurada el que és la formació a través de les càmeres i està molt ben combinat el que és la formació tant pràctica com la formació teòrica. Aquí a Espanya estem molt millor que fa 5 anys i estic molt orgullosa de dir que aquí a Catalunya va ser la primera comunitat que va començar gràcies al Departament, ja veig, César, que saps, gràcies al Departament de Treball i després també el que és el Departament d'Educació, d'Ensenyament, a el que és començar amb el que és la formació dual. Hi va haver un gran esforç d'empreses alemanyes i no empreses alemanyes, perquè ara hi ha moltes empreses que s'han sumat a la formació dual, cada vegada hi ha més graus que són duals. I aquí el que sí que vull deixar constància és que la formació dual pot ser molt útil per les pimes. Molt útil per les pimes perquè realment es busca gent molt especialitzada moltes vegades i després també es busca gent amb coneixements diferents o més tecnològics o amb idiomes i la formació dual et dona la vessant de poder estudiar i poder treballar i per altra banda hi ha beques per enviar els estudiants de formació dual a l'estranger. Poden anar a Alemanya o poden anar a Anglaterra i per tant el tema de conèixer un idioma pot ajudar molt a les pimes a impulsar també aquesta transformació o aquesta indústria 4.0. A Fluidra
A Fluidra encara no han començat, és un dels projectes que començarem, el que passa que em vaig incorporar fa un any i penseu que estàvem en un moment de transformació, de fusió, d'arrelar molt bé la cultura de la companyia i ara és el moment en què estem accelerant projectes a nivell global, perquè fins ara hi havia molts projectes que potser eren més a nivell més regional o més país i ara estem immersos en una harmonització de projectes més globals, però de la formació dual està dins de la llista de projectes. I també animar-vos perquè tot el tema de la formació universitària crec que també pot ser molt interessant perquè es posarà en marxa el que és un grau intermig entre l'enginyeria i la formació professional o el batxillerat, que el que ajudarà és a accelerar els coneixements d'aquells estudiants perquè tots els temes de transformació digital vagin més ràpids. Jo crec que hi ha molta voluntat que vagi arrelant molt aquí a Catalunya des de fa molt temps i realment el sector industrial és on hi pot haver més èxit. Jo sempre ho dic, jo soc d'un poble i sempre dic, escolta, al meu poble hi havia aprenents. La formació dual és més que l'aprenentatge, que l'aprenent aquest del maestro que ensenya l'altre. I per tant jo crec que les empreses se'n poden aprofitar i hi ha moltes subvencions, hi ha moltes ajudes i hi ha moltes empreses que estan recolzant. Barcelona Activa també està apoyant moltíssim tots aquests projectes. Ja no parlo més, però realment hi ha molt en marxa, hi ha molt per fer, però estem en camí. Molt bé, perfecte. Moltíssimes gràcies, Amàlia. Mica en mica anirem recorrent aquest camí i esperem que sigui molt profitós perquè recordem una altra vegada que diguéssim que la batalla està en el talent, per tant, és molt important tota la implicació i tots els esforços que podem fer en la formació. Arribem al final de la jornada. Jo agrair-vos moltíssim al Xavier Tinture, a l'Amàlia Santallúcia de Fluidra, al Carles Miranda d'Acció, el Xavier Riba d'Innovae i el Josep Maria Quintana d'Cinsa per la vostra participació i moltes gràcies per les vostres ponències, per les vostres explicacions. Jo crec que ha sigut de gran interès i ha sigut molt didàctica tota la sessió. I res més per meva, jo ara ja li dono pas al president Josep Roca perquè pugui fer la cloenda de la jornada. Gràcies a tots i a reveure. Només dues paraules de comiat. Ja has anomenat, César, tots els ponents. T'agraeixo també a tu, en nom de la Fundació, el teu paper de moderador, com sempre molt puntual i precís. Us agraeixo... M'ho han posat molt fàcil. Agraeixo molt les intervencions tan precises i la vostra participació perquè heu posat a disposició de tots plegats un bé tan valuós com són els coneixements i el temps tan estret amb les nostres agendes. I també des d'aquí mateix us emplaço a que anoteu a les agendes el dilluns 15 de febrer, que amb el mateix format i amb la mateixa hora farem la propera sessió. En aquesta propera ocasió l'empresa invitada és Banc Sabadell i en el qual estem ja treballant i estem convençuts que portarà noves visions i criteris que ens han d'ajudar al nostre desenvolupament empresarial, tecnològic i també sostenible. Ara sí, us dono les gràcies a tots vosaltres per haver participat i desitjant retrobar-vos a tots vosaltres ben aviat. Salut i cuideu-se.